Benvingut al tutorial de configuració de compte a la plataforma ABP per ODS. En aquest tutorial, aprendràs com modificar les teves dades i ajustar el teu nivell de col·laboració per optimitzar la teva experiència a la plataforma. Un cop iniciada la sessió, fes clic al teu nom d'usuari i selecciona Configuració del compte. Aquí trobaràs diverses pestanyes, tant per canviar la teva configuració, editar la icona de perfil o eliminar el teu compte. Fes clic a la primera pestanya. Aquí pots canviar l'idioma, les teves preferències sobre les notificacions i altres detalls del teu perfil, com la teva qualitat d'agent educatiu, etapa educativa, nom i àrees de coneixement. A més, pots ajustar la teva col·laboració amb docents i entitats, podent modificar les decisions que vas prendre en registrar-te, canviant el tipus de col·laboració que t'interessa i els objectius de desenvolupament sostenible en els quals t'agradaria treballar. En el camp detalla més informació, pots afegir dades sobre la teva experiència en col·laboració, projectes d'interès i altres aspectes, perquè et contactin usuaris AFIP. Finalment, és important que si estàs disposat o disposada a col·laborar i vols que et contactin, has d'acceptar que el teu correu electrònic sigui visible per a altres usuaris.